Molt il·lustre senyor cap de govern i senyor síndic general, senyor president del Consell Superior de la Justícia, senyor president del Tribunal Constitucional, molt il·lustre representant del copríncep i senyor cap del gabinet en representació del copríncep francès, molt il·lustres senyores i senyors consellers generals, membres del govern, honorables senyors cònsuls i representants dels poders constitucionals del Principat d'Andorra, il·lustríssims senyors vicari general, vicari episcopal, arxiprest d'Andorra, excel·lentíssims senyors ambaixadors, representants de moltes institucions del nostre país, il·lustríssim senyor alcalde de la Seu, senyores i senyors, amics tots que participeu en aquesta recepció de Nadal i els qui ens seguiu a través de la ràdio i la televisió andorranes. Un any més ens retrobem al voltant de la celebració de les festes de Nadal per rememorar el misteri de Déu fet home. Misteri en què es manifesta la generosa estimació de Déu cap a la humanitat, però també cap a cada persona en la seva concreta i particular existència. Perquè Nadal és el millor anunci d'esperança per cadascun de nosaltres. Cada persona té la seva pròpia dignitat que tothom ha de respectar i mai menys tenir. L'ésser humà no pot ser mai objecte de rebuig, de menyspreu, d'indiferència o de banalització. Aquest 2018 que s'escola hem commemorat amb molta joia el 25è aniversari de la Constitució del nostre Principat d'Andorra, que va donar un impuls molt gran al país i ens va assentar amb decisió i responsabilitat en el concert de les nacions democràtiques. La Constitució andorrana és el text legal en el qual es plasmen els principis fonamentals sobre els quals descansa l'organització de l'Estat, els límits i les facultats de l'Estat, així com els deures i drets dels individus i les institucions. Celebrem, doncs, uns valors, uns grans valors, que ens han permès arribar on som. Estat sobirà i estat de dret, però també estat de pau i de savis equilibris. Defensor dels drets humans, acabem de celebrar el dia 10, el 70è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans, i exemple de pervivència al llarg dels segles, a pesar dels temps convulsos que sempre han acompanyat l'esdeveniment del llarg de la història i en els que Andorra sempre ha sabut mantenir-se prudent i indemne. La Constitució de 1993 és el text específic que conté les normes bàsiques de pau i convivència i que ha de ser respectat per qualsevol altra norma de rang inferior. Avui podem estar orgullosos de la nostra llei fonamental, que és llei de lleis. És exponent d'un gran moment d'encontre, de pacte, de trobament entre poble i coprínceps, comuns i govern, institucions i ciutadans, nacionals i estrangers legalment residents, sobirania pròpia i obertura a les altres nacions, en contra fecund de drets i de deures per part de tots. Aquell gran pacte social ampli ha de continuar inspirant-nos, guiant-nos avui. Hem de conèixer la Constitució del poble andorrà i fer-la conèixer, especialment pels petits, pels joves, pels que comencen, pels que venen al país. Apliquem-la també amb seny, des del Consell i totes les altres institucions. Defensem-la, perquè fixa i promou els drets de tots els andorrans. La Constitució de 1997-93 sempre ens ha de recordar el que units som capaços de ser i de fer. Virtus unita fortior, ens diu el lema, el tegma del nostre país. Fonamentats en la confiança i la unitat, podrem afrontar tots els reptes que el futur ens obri i continuarem aportant la nostra singularitat com a poble al costat i col·laborant amb les altres nacions de la Terra.
Soc conscient en molts moments en què rebem amb la senyora ministra, la molt il·lustre Maria Ubach, les cartes credencials, que hi ha una gran admiració per Andorra en moltíssims països. Jo crec que no en som prou conscients de l'equilibri, de la saviesa que significa el nostre lloc, la nostra tradició. I el que hem sabut fer des de fa 25 anys els admira. Mirant cap endavant, el proper any 2019 celebrarem el 600 aniversari del Consell de la Terra, 1419. Ho tenim pintat aquí. Ho tenim pintat en aquest ull de bou. Antecessor de l'actual Consell General, gràcies al decret concedit pel bisbe d'Urgell, Francesc de Tovia, l'11 de febrer de 1419 i ratificat mesos més tard pel comte de Foix, Joan I, amb la finalitat que els andorrans poguessin elegir alguns representants, parlen de dos o tres, per famílies que tinguessin cura dels assumptes de les valls. Aquesta institució fou llavor de l'actual Consell General i és exemple històric d'una incipient democràcia que culminaria 6 segles més tard en l'actual òrgan legislatiu. Aquests 600 anys de vida ininterrompuda converteixen el nostre Parlament, el nostre Consell General d'avui, en un dels més antics d'Europa del món, potser actualment el segon després de Westminster. I ens n'hem de sentir també orgullosos. Efectivament, aquell llunyà 1419, els dos senyors d'Andorra van atorgar als prohoms de les valls el dret a elegir els seus representants a cada parròquia que reunits un cop a l'any havien de donar solució a les diferents qüestions que se'ls plantejaven. D'aquesta manera es donava legitimitat a les reunions que ja es venien fent amb anterioritat i naixia formalment el Consell de la Terra, òrgan representatiu que amb les modificacions introduïdes al llarg del temps ha perviscut fins als nostres dies. A partir de la creació del Consell Executiu, el Consell General, hereu del Consell de la Terra medieval, esdevé l'òrgan legislatiu del Principat d'Andorra, funció que és confirmada posteriorment l'any 1993 amb l'aprovació de la Constitució. És representant del poble i de la seva sobirania. I també ens n'alegra molt. D'aquí a pocs mesos, els andorrans elegirem un nou Consell General, del qual n'emergirà un nou govern del país, que siguin eleccions respectuoses amb la voluntat popular, que pugui expressar-se sense manipulacions, fake news, en diuen ara, amb programes i amb veritat, amb bons polítics, que mitjançant el diàleg i els acords puguin tirar el país endavant amb progrés i justícia, amb acords, discrepàncies, però amb acords pel bé de tots. Com acaba de proposar, just ahir es feia públic el missatge del Papa Francesc per la propera Jornada Mundial de la Pau, del 1 de gener, en el seu missatge, la bona política està al servei de la pau. El Papa diu que cada renovació, cito, de les funcions electives, cada cita electoral, cada etapa de la vida pública és una oportunitat per tornar a la font i als punts de referència que inspiren la justícia i el dret. Estem convençuts, diu el Papa, que la bona política està al servei de la pau, respecta i promou els drets humans fonamentals que són igualment deures recíprocs, de manera que es creï entre les generacions presents i les futures un vincle de confiança i de gratitud. Fins aquí la citació. Així ho desitjo jo pel nostre estimat Principat. Crec que també convé posar en relleu els esforços que Andorra està fent per obrir-se al món, no de forma rupturista, sinó amb el diàleg i amb la transparència i la bona fe que han de regir les relacions entre els estats i també entre els particulars. Els andorrans estimen les seves institucions que venen de molts segles.
els ulls de bou d'aquesta sala així ho expressen. A un cantó hi ha la nostra història, molt abreujada, però molt important. I aquí al costat, el meu predecessor encertadament va voler que la Mare de Déu ens ajudés molt i la va multiplicar en totes les advocacions que té en el nostre bisbat. Meritxell, Urgell, Núria i tantes altres. Però aquí estem. Sempre que explico aquest palau a petits o a grans, i venen ara sempre els padrins, quan fem la visita pastoral, enguany, els d'Escaldes, estan molt realment contents de que conèixer aquesta casa, que és símbol de la institució perdurable. Si enfondíssim, avall, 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 perquè si busquem entre el palau, potser el més antic em sembla que aniríem al segle XV, em sembla. Unes arcades i un sostre. Els hi hauré de fer una visita guiada, jo ja en soc especialista, un dia vinguin i ho farem. Però aquest és el més antic. Però si enfondíssim, és possible que trobéssim la casa del bisbe del segle VIII o del X o del XII ben segur. Per tant, els andorrans, com els deia, estimen les seves institucions, que venen de molts segles, des dels coprínceps, Consell General, els comuns, els quarts, els tribunals, el raonador del ciutadà. Que bonic que ho van saber fer, que bé que ho van saber fer els que van preparar la Constitució, recollint la millor tradició del país i portant-la endavant. Sabem que els reptes de futur són grans, és cert, però el capital humà d'Andorra és fort perquè prové d'una secular tradició. I això no canvia d'un dia per l'altre. Serà bo que puguem comptar amb la col·laboració i el suport dels països veïns perquè esdevingui possible i real un bon encaix d'Andorra a Europa, que és també la nostra casa comuna, ho hem de reivindicar. Perquè no som una excepcionalitat o una illa o una curiositat, sinó som Europa des de la nostra tradició, que suma a les altres tradicions europees. En aquest sentit, crec que és just agrair el treball complex que estan duent a terme tots aquells que d'una manera o altra participen en la negociació d'un acord d'associació amb la Unió Europea, que permeti al nostre principat cercar noves oportunitats per als joves i obtenir garanties d'estabilitat i de seguretat per a tots. Pròximament, també durant aquest 2019, tindrem el goig d'inaugurar a Andorra la Secretaria Pro Tempore de la Conferència Iberoamericana, que ens portarà, en conseqüència, a organitzar la Cimera Iberoamericana l'any 2020. Andorra tindrà a càrrec seu la presidència i la coordinació del calendari d'activitats preparatòries prèvies a la Cimera Iberoamericana, entre les quals es duran a terme reunions de ministres de Relacions Exteriors, reunions de coordinadors nacionals, reunions de responsables de cooperació, reunions ministerials, fòrums, trobades sectorials entre entitats, sector privat i societat civil. Permeteu-me que abans de finalitzar aquestes paraules faci esment a la importància del respecte i de la consideració cap a totes les persones, i en especial els més vulnerables i els més necessitats. Tenir un copríncep bisbe també comporta que aquest bisbe recordi al país la justícia, el bé dels menys afavorits, allò que hem de guanyar sempre que sigui possible en la nova legislació que es vagi elaborant. És difícil creure que es pot construir un futur d'estabilitat i de pau sense tenir en compte els que mitjançant el seu treball quotidià, moltes vegades anònim, fan possible el servei al conjunt de la societat, però també a cada persona. I en aquest context vull destacar la importància de treballar per una efectiva igualtat d'oportunitats per tothom, aprofundint en els programes de formació i educació, i no només pels joves, sinó també per les persones en actiu i inclús per la gent gran. Es tracta d'escoltar les necessitats reals dels ciutadans, escoltar-les i cercar-los resolució.
és tasca de tots, però potser especialment dels que portem el pes d'anar al davant del país, acompanyant-lo, escoltant-lo, servint-lo amb responsabilitat i generositat. És així com, amb el respecte a tothom, voldria posar en relleu els valors nostres d'equitat, honradesa i justícia, per tal de construir un país d'excel·lència al servei efectiu de les persones. Acabo. L'any 2018, que ara cloem a mi com a copríncep, i crec que així ha estat també per als andorrans, ens ha portat a viure un fet molt humil, però molt significatiu pel país, que no voldria deixar passar perquè ens llença endavant en perspectiva de futur obert i solidari i ens vacuna contra certs populismes que avui s'estenen. Durant el mes de març, el Consell General del Principat d'Andorra va aprovar per unanimitat, enhorabona, una llei específica per permetre l'entrada al país per motius humanitaris persones refugiades que escapen de la guerra i de la violència. Els nostres veïns, Espanya i França, hi col·laboraren generosament, permeteren el pas dels refugiats pels seus aeroports. Finalment, el mes de maig, el govern del Principat d'Andorra i la comunitat de Sant Egidi van signar el protocol d'entesa entre el govern d'Andorra i la comunitat de Sant Egidio per a la realització del projecte d'obertura de corredors humanitaris, i això ha estat un fet molt significatiu. Aquest acord ha permès l'arribada a Andorra de refugiats sirians que eren al Líban i que han estat acollits a Sant Julià de Lòria i Andorra la Vella, i hem d'agrair a la comunitat de Sant Egidi i a les nostres autoritats la seva generositat, que ha permès la creació d'aquests corredors humanitaris per acollir de forma segura i legal. Acabo. El Nadal sempre és nou, perquè ens convida a renéixer en la fe, a ser solidaris, a mantenir viva l'esperança, a no desanimar-se d'estimar. Aquest any en particular ens crida a reflexionar sobre la situació de molts homes i dones, infants del nostre temps, migrants, empresonats, malalts, refugiats, que han de fugir de les misèries provocades per la injustícia social i el canvi climàtic a molts llocs, per deixar-ho tot, llar, família, pàtria, costums, tradicions, i fer front al desconegut. Han hagut de patir una situació molt dura. No els oblidem, siguem solidaris. Els meus millors desitjos del Nadal i Any Nou, ple de prosperitat per tots vostès, per les seves famílies, les institucions i entitats que vostès representen i tot el poble andorrà. Bones festes a tots i visca Andorra!